Estic molt content perquè els ametllers ja estan florits i perquè ja tenim aquí l'empelt de garnatxa peluda de Vinyes Domènech. I per què em fa tan content aquest vi? Doncs molt fàcil, perquè fins ara, per gaudir d'una garnatxa peluda monovarietal de Vinyes Domènech, ens devíem d'anar al vi Taixà. Compte, vi de finca, però que esclar se'n val 50 euros. En canvi, aquest en val poc més de 20, perquè esclar, de garnatxa peluda n'hi ha ben poca. I com s'ho van fer a Vinyes Domènech? Doncs molt fàcil, van empeltar, van convertir en garnatxa peluda ceps adults de Cabernet Sauvignon. I fa feliç, perquè no és negre, perquè té color de rubí, que ja indica frescor, aromes de magrana i aroma de síndria, fresca a la boca. Doncs, de debò, no us ho perdeu, sigueu feliços, salut i bon vi!